La veu dels contes. El lleó, la lleona, el bou, el cavall i la guilla. Vet aquí que una vegada el lleó volia deixar la lleona i van tenir fortes disputes. La lleona li deia: «Tu em vols deixar a mi per anar-te'n amb un altre? A veure, digues, per què em vols deixar?» «Perquè puts». «No pudo, mentider més que mentider. Això és una excusa». Després de molta masega, van decidir cridar un consell de 3 bèsties perquè determinessin quin dels dos tenia raó i si la lleona podia o no. Van escollir el bou, el cavall i la guilla per considerar que eren els més entimentats de tot el bestiar. El primer de tots va donar el seu parer. Era el bou, que va acostar-se ben bé a la lleona i la va ben bé olorar per tot arreu i va dir: «Per mi, put». La lleona va fer un bot tota furiosa i va dir al bou: «Què dius ara, gosat, atrevit, remaleït? Així tens atreviment de fer quedar malament la teva reina? Doncs té, aquí tens la teva paga». I li va aventar una bufetada i una esgarrapada tan fortes que el bou va caure a terra mort. Aleshores tocava el torn del cavall, que va acostar-se ben bé a la lleona, la va ben olorar per tot arreu i va dir: «Per mi no put». En sentir aquelles paraules, el lleó va fer un bot de ràbia, va encarar-se amb el cavall i li va dir: «Què dius ara, gosat atrevit, remaleït? Així goses fer quedar malament el teu rei? Doncs té, aquí tens la paga». I li va aventar una bufetada tan forta i una esgarrapada que el va fer caure a terra mort. Aleshores va tocar el torn a la guilla, que va ben acostar-se a la lleona, la va ben olorar i reolorar per tot arreu, vegades i més vegades, i encara més vegades, i quan va estar tipa d'olorar va dir: «Jo, pobreta de mi, no puc dir ni que sí ni que no, perquè no sento res de tan refredada que estic». I darrere la porta hi ha un fus que quan fila en balla ha acabat a menys Jesús.